On has estat? He estat a la Universitat de Warwick, al Regne Unit. Quin ha estat l'objectiu de l'estada? L'objectiu de l'estada ha estat, bàsicament, conèixer com van viure i com van portar a terme el canvi de totes les seves pàgines web, que va succeir fa un any i mig, i això va ser, bàsicament, la motivació per anar allà. I a partir d'aquí també va ser conèixer el funcionament de l'Office for Global Engagement, que és l'equivalent del Servei de Relacions Internacionals, que és on treballo jo, aquí a la Pompeu, i també intercanviar bones pràctiques amb els responsables de les xarxes socials de la universitat. Com vas preparar la teva estada? Doncs la meva estada va ser molt fàcil de preparar perquè gràcies al contacte que tenia amb el Servei de Relacions Internacionals d'allà, va ser molt fàcil. Una vegada vaig explicar el que és el que volia anar a fer, em va ajudar molt a localitzar les persones concretes i específiques que jo necessitava per poder-m'hi entrevistar. Quines activitats de l'estada destacaries? L'activitat que més destacaria de la meva estada, a banda de les entrevistes que vaig fer per anar a veure el que jo volia, va ser totes les activitats que organitza la universitat per desestressar els estudiants durant el període d'exàmens. Què és el que més t'ha sorprès? Doncs el que més m'ha sorprès és la flexibilitat i la predisposició al canvi que té tot el personal de la universitat. Són molt flexibles, molt ràpids, i això es nota amb la forma de treballar i amb l'ambient general de la universitat. Quins consells donaries al pas que estigui preparant l'estada? Els consells que donaria són, sobretot, comunicar bé quins són els objectius que vols tu portar a terme.